perjudica un poquitín, pero bueno, vamos a sacar fruto de todo. Los amortiguadores han visto este paso, que tiene un tren que es muy alto. Y a ver cómo lo va. Suena fuerte, ¿eh? Es un coche que... Se nota la gente de Sant Sadurní d'Anoia, com ho animen tot i al costat. Però comença a tindre, ara m'agradaria veure aquí. En Rigol, esteu veient com ha estat intentant fer girar el que deien a la direcció. És una direcció, has d'estar fort com un roure per poder-m'ho girar, aquesta bèstia. Arriba! Gas aquí! Despengen, pues que se descuelvan de forma bastante exagerada. Y Rigo, que lo que tiene más perjudicado es esta dirección, pero ya veréis que lo va a hacer de... Has visto que ya lleva la caja de herramientas aquí detrás, con un candado. ¡Sí, señor! ¡Arriba! ¡Venga, venga, venga, venga! ¡Del tirón! Ja heu vist aquest motxiller, vull dir que puja i baixa el cotxe, s'ho mira, torna a pujar... No, perdona, m'he equivocat, és que són iguals, mateixa gorra, mateix incendi, mateix mastegar el xiclet. Vicent Rígols, com se senten entrar a les marxes. Té Rígol bé. Encens! Aquest és de Sant Sadurní del costat. Vinga, vinga.